Bé, des de la Cambra de Comerç de Tarragona hem de mostrar la nostra màxima decepció per el resultat d'aquesta infraestructura. És absolutament difícil d'entendre que una infraestructura tan important pel territori i amb una defensa com es va fer a l'acte unitari de Gandesa s'hagi perdut. Bé, això ha estat així, entenem des de la Cambra de Tarragona, i així ho vam manifestar el seu dia, que hi havia una falta de compromís per part de l'administració, la no presència del president Montilla i del seu màxim conseller Nadal en aquell acte ja ens va fer sospitar que això es podia perdre, és lamentable, però ha estat així. Per una altra banda, també hem de dir que hem de prendre una lliçó. València ha demostrat una cohesió i una unitat molt més alta que nosaltres, una professionalitat a l'hora de treballar i una cohesió envejable. Això no ha estat així. El territori no ha tingut aquesta cohesió. La feina s'ha fet probablement no del tot ben feta. La Cambra de Comerç de Reus, com a principal protagonista, doncs, ha estat poc generosa amb el territori, entenent que era una infraestructura que només beneficiava a la seva demarcació a Reus. Això és un gravíssim error que no es té que tornar a repetir. Aquesta infraestructura, com n'hi poden haver d'altres, són vitals i importantíssimes pel territori, en aquest cas el Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre, s'ha de tindre en compte en tothom. No pot ser que en aquesta comissió permanent no hi estiguessin presents ni la Cambra de Comerç de Tarragona, ni el Port de Tarragona, ni l'Ajuntament de Tarragona, com si això no beneficiés a ningú més que en una demarcació molt concreta, i bé donat després els resultats són els que són, que aquestes infraestructures hi ha altres llocs que les defensen amb molta més vigorositat, amb molta més força, amb molta més decisió, i el territori acaben passant de llarg. Això és imperdonable i hauríem de demanar des de la Cambra de Comerç de Tarragona que no es tornés a repetir.